Em dic Susana Baraldés Mora, tinc 37 anys i sóc integradora social. Jo des de ben petita que m'interesso pel benestar de les altres persones, me preocupa la pobresa, la fam, sobretot els nens petits, el patiment dels nens petits, i tot això em fa introduir-me en el món de les campanyes solidàries i d'ajuda al tercer món. Vaig fer cooperació internacional, vaig estar primer a Guatemala amb un projecte de la dona i més tard vaig estar a la Índia amb un orfenat amb nens dels eslams. En aquest mateix viatge vaig aprofitar per conèixer el projecte del Jaume Sant Llorente, Sonrisas de Bombay, que se centren a Bombay, a la Índia. Sonrisas de Bombay ha creat un programa integral que persegueix acabar amb la pobresa i la vulneració dels drets humans a les zones més marginals de Mumbai. Els seus eixos principals és tractar... El més important de tots és l'educació, la salut i el desenvolupament socioeconòmic de la població que ocupen. Aleshores, us animo a que us feu membres i que dongueu un cop de mà com a voluntaris, que és una tasca molt gratificant